A l'endemà de quan John Lennon va ser assassinat, aquest mur es va llevar amb un gran retrat del músic, juntament amb unes pintades contra el comunisme. Tot i que les autoritats aleshores les van esborrar, dia rere dia tornaven a ser dibuixades. Actualment es permeten deixar missatges en favor de la pau i aquest espai representa no només un record envers a Lennon, sinó també a la llibertat d'expressió. La Casa Ballarina és una de les curiositats urbanes més modernes de la ciutat. Va ser obra de l'estatunidenc Frank Gehry. L'edifici va ser construït el 1996 ocupant un solar que va deixar una bomba extraviada de la Segona Guerra Mundial. Els jardins franciscans van ser creats el 1348, però no va ser fins al 1604 que els propis franciscans no se'n van ocupar. Realment és un oasis de pau enmig de la ciutat. El barri jueu s'ha convertit en tota una atracció turística a la ciutat, el que vol dir que no sortirà gratis visitar-lo. L'entrada que permet accedir a les diverses sinagogues i al cementiri jueu, barata ja us diem que no és. Tot i això, gràcies als forats i una reixa us podem mostrar una cosa que no us podeu perdre, el cementiri jueu. I ara agafem un dels tramvies i sortim del centre de la ciutat. Anem concretament al barri de Vista Visté per arribar-nos a la Font Màgica de Crízic. Un espectacle d'aigua i música que remou 1.700 metres cúbics d'aigua impulsats per 49 bombes i que en total recorren 2 quilòmetres de tuberies.